La primera ministra del Regne Unit ha dimitit, així, tristràs, després de 45 dies en el govern. 45 dies són els dies que tarda un mallorquí en prendre una decisió. I aquest és el temps de reflexió que s'hauria d'haver prescort abans de fer ridícul en les claus del Regne de Mallorca. I jo m'imagino com degué anar tot plegat, el típic assessor que en sap més que ningú que li degué dir a Nila: «Tenc les claus de la teva reelecció». «Ah, sí? I quin és la clau de Mallorca?» «Que t'has pres, rei?» «No, no, encara no he pres res. Mira, mira, mira». «Hòstia, això me donarà per 4 anys més a la valdia, no?» «I què feim?» «Jo tinc una idea». «Idò, mira, direm que les han trobat». «I on dèiem que podia estar aquesta clau?» «Putes, no pareixes assessor. On estan les claus? En el fons de la mà, per dalt?» «No, no, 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 miri, Paula, miri. Aquí posa que estava a Tales». «A Tales?» «Ah, la devia tenir en JR. Aquest sempre m'ha parescut molt polissó». «Uf! Però, ai, escolti, d'això de dalt es costarà un dineral, o?» «Escolta, no, podem dir que la mos deixin per ensenyar a passar fira del ram, per exemple». «No, no, no, senyor Ila, no. Això o ho feim bé o no ho feim. Esperi un moment. Comprar. Oh, ja està, ja és nostre!» «Està clar que en aquesta vida hem de fer les coses bé. El manco ho hem d'intentar, no és vera?» «I d'això, posats a fer el ridícul, millor fer el ridícul de la manera més grossa que puguis fer, no és vera?» «Alerta, Ila, alerta, que aquesta clau no t'obri les portes de l'oposició. Ja ho veurem».